Pels volts de Sant Josep, el 19 de març, és tradició fer crema cremada o crema de Sant Josep, perquè és una època en què les gallines tornen a pondre i hi ha excés o abundància d'ous. Així doncs, avui faré crema cremada. He posat a escalfar mig litre de llet amb unes peles de llimona i una branqueta de canyella. He barrejat 20 grams de midó de blat de moro amb una mica de llet. He pesat 125 grams de sucre. I he separat 4 rovells de les seves clares. He barrejat els rovells amb el sucre. I he afegit el midó amb la llet i la llet que s'estava escalfant abans de que bullís, quan fumejava. Ho he remenat tot i ho he portat al foc. I a remenar fins que bull la llet i s'espesseix la crema. L'he posat en un plat i a la nevera. I a l'hora de servir hi he posat sucre per sobre i l'he cremat amb el bufador. Bé, ho he intentat perquè m'he quedat sense gas. El cremador tradicional mai falla. Oh. Incerta veu del Pau. L'hem acompanyat amb una mica de maduixes. I bon profit!